I a més, també hi ha d'haver un lligam molt profund entre una voluntat forta i les emocions. Un lligam profund. Una voluntat forta. Miyaka! Sóc aquí! Torna, sisplau! Torna, em sents? Miyaka! Oh, Yui! Sí, estem unides. Intensament. Profundament. Si voleu que us ho digui, tornar la sacerdotessa de Suzaku al seu món seria molt senzill. Si els esperits de les 7 constel·lacions estiguessin aquí, tots reunits. Però Hotohori, Tamahome, Noriko, només sou 3. I a més, a banda de la Noriko, tots esteu ferits. No hi haurà cap problema. Ho podem fer. Sí, ho podem fer. Ho farem costi el que costi. Au, va, tranquil·la, no pateixis, Miyaka. Últimament he sigut molt bona minyona amb tu. Ai, nois. Gràcies. Només et demano una cosa a canvi. Promet-nos que tornaràs. Perquè t'estarem esperant. Vaja, si torno al meu món, no veuré en Tamahome. Tornar implica no poder tornar-lo a veure. Aleshores comencem. Aviam, nois, seieu al voltant de la sacerdotessa de Suzaku. I ara concentreu el vostre esperit en la sacerdotessa. Miyaka, crea una imatge clara del teu món al cor. Concentra't en la teva energia espiritual. Nota tota l'energia dels seus esperits. Accepta-la i integra-la dins teu. Perdoneu-me, nois. Heu patit situacions terribles per ajudar-me. Fins i tot he provocat que en Hotohori i en Tamahome acabessin ferits. De debò que és una bona idea que me'n torni així? No siguis ximple. No descentris l'esperit. Si et distreus, et podries quedar volant entre les dues dimensions per tota l'eternitat. Concentra l'esperit d'una vegada. Miyaka, sigues forta. Has de ser forta. Pensa en mi. Pensa en aquest món. Concentra't. No puc! És impossible, no puc! Com més em concentro, més penso en Tamahome i en Hotohori! Burra! Vinga, no volies tornar? Doncs torna d'una vegada. La teva mare i el teu germà estan molt preocupats per tu. A més, nosaltres hem estat juntes des del parvulari. T'és igual, això!